Taxes abusives! Passem a l'ofensiva! Taxes abusives! Passem a l'ofensiva! Passem a l'ofensiva! Passem a l'ofensiva! No una mercaderia! No una mercaderia! Què passa? Què passa? Que privatitzen massa! Que privatitzen massa! Que privatitzen massa! Que privatitzen massa! A la privatització! No, no, no! A la privatització! A la privatització! Que privatitzen massa! Que privatitzen massa! A la privatització! A la privatització! A la privatització! Primer de tot, donar-vos les gràcies per haver vingut i haver participat en aquesta mobilització. Dir-vos que no arribaríem fins on volem arribar, que és a una educació pública de qualitat i gratuïta. Passarem a llegir el manifest que s'ha fet des de la CPC i dir-vos que després hi ha un vermut al casal, que estan totes convidades, que és per un de repressiu que va haver del 27 i més, que van ocupar el rectorat també per defensar-nos i per lluitar contra els nostres drets, i que estan detinguts i tenen casos represaliats d'estudiants i profes, i que mi mamà si vingueu al casal, que anirem totes juntes després. El passat 7 d'abril, des de l'aprovació al Parlament de Catalunya de la moció moratòria que contemplava la rebaixa del 30% de les taxes universitàries, les estudiants no ens hem trobat més que l'incompliment d'aquesta per part del govern i els òrgans que l'havien d'aplicar. Així doncs, lluny de començar el curs amb l'esmentada rebaixa i el conseqüent avanç cap a la gratuïtat del sistema universitari, les estudiants hem seguit pagant les taxes amb l'augment del 67% des del 2011, fruit de voluntat política i no per manca de recursos econòmics. Encara s'agreuja més la situació si atenem el fet que, en el cas del Principat, és la comunitat autònoma de l'estat espanyol on és més car estudiar i on l'estudiantat es fa càrrec de la major part del cost del grau. Per tant, és clar que l'augment de taxes va en detriment de la qualitat educativa, així com de les condicions de treball del PAS i PDI. Posteriorment, i davant l'immobilisme del govern i la inaplicació de la moció per part d'aquest, es va realitzar una manifestació multitudinària el passat 17N amb una demanda clara, la rebaixa del 30% de les taxes. En aquesta, a més, cal esmentar que fins i tot va comptar amb el suport d'alguns rectors de les principals universitats públiques del Principat, així com d'altres agents estudiantils i sindicals. És clar, doncs, que la legitimitat d'aquesta manifestació, així com les seves demandes, era absoluta. Altre cop, però, les nostres demandes van ser menystingudes, unes demandes compartides per la totalitat de la comunitat educativa i aprovades pel Parlament de Catalunya. Això comporta que s'estigui menyspreant el mandat parlamentari i el poble s'organitza i el del poble organitzat als carrers. Ja que no ens volien escoltar, no vam tenir altra opció que fer-nos sentir, i així ho vam fer. Vam ocupar la Secretaria d'Universitat i Recerca per
posar sobre la taula les nostres demandes i exigir les respostes que no ens havien donat després de la multitudinària i aglutinadora mobilització del 17N. Però altre cop ells van tenir la força i nosaltres la raó. Els Mossos d'Esquadra ens van desallotjar a les 3 de la matinada amb una violència desproporcionada i a nivell mediàtic es va criminalitzar la lluita estudiantil del CPC perquè suposadament s'havien realitzat destrosses durant aquella ocupació, un altre intent de silenciar-nos. Davant d'això, el secretari d'Universitats i Recerques, Arcadi Navarro, es va convocar a reunió on en principi ens citava per negociar específicament la rebaixa del 30% de les taxes. Després d'aquesta reunió, van constatar que no hi havia cap intenció d'avançar cap a la rebaixa i tant la SUR com el govern segueixen enderrocats en postures immobilistes, mai negociadores, apel·lant al sistema de beques català. Des del CPC entenem que el sistema de beques era una mesura excepcional que s'aplicava en un moment concret, però aquest els ha servit d'excusa per convertir el sistema de preus en una cosa inamovible. Mentrestant, observem com entitats financeres ofereixen préstecs a l'estudiantat per poder-se pagar els estudis, lucrant-se, beneficiant-se a les polítiques executades des del 2001, que deixen a milers d'estudiants a fora, fent de la universitat un luxe, privatitzant-la, elititzant-la. Actualment estem pagant més del 40% del cost que suposa estudiar. Això sense tenir en compte les despeses que són conseqüència de cursar un grau, com pot ser el material, els manuals, els dossiers i el cost d'oportunitat que comporten els estudis, motiu pel qual, amb l'elevada imposició de taxes actuals, moltes capes socials d'aquest país han quedat al marge de l'accés a l'educació superior. Tot això seguint l'estratègia que es va començar a aplicar arran del Pla Bologna i s'ha continuat amb les imposicions de l'estat espanyol, que no tenen altra finalitat que respondre als interessos del mercat i convertir així l'educació en una mercaderia més i, per tant, en un privilegi. L'any 2015, al País Valencià també es va aconseguir aprovar una baixada progressiva de les taxes universitàries, ja que després del Principat és la comunitat autònoma on aquestes són més elevades. En només 5 anys, al País Valencià s'ha produït un augment del 90% de les taxes universitàries. No obstant, el recent curs de nova Conselleria d'Educació ha augmentat en un 40% els ajuts als estudis universitaris a partir d'un programa de beques. Aclarar també que la baixada de taxes no ha tingut una repercussió efectiva i que repetides vegades el rectorat de la Universitat de València i la Generalitat del País Valencià han subratllat la impossibilitat de baixar-les, quan en l'últim claustre s'havia promès la baixada del 8%. Pel que fa a les illes, ens trobem que les condicions econòmiques a nivell universitari difereixen molt de les de Catalunya, ja que té un dels preus de crèdit més baixos de tot l'estat espanyol. El Consell del Govern, l'any 2014, va dictaminar que es mantindrien les taxes i, per tant, aquestes no s'apujarien, com sí que ha passat tant a Catalunya com al País Valencià. Malgrat ser cert que a Mallorca s'han congelat els preus de les taxes universitàries, la diferència de cost entre les diferents carreres és significativa. A tall d'exemple, estudiar medicina a la UIB costa al voltant de 1.300 euros per curs, però estudiar dret 770. Aquesta és, doncs, una mostra més de les barreres econòmiques que encara ens trobem als estudis. Per tot això, el 2 de març cridem a totes les estudiants universitàries de vaga i posteriorment ocupar els carrers per exigir la rebaixa del 30% de les taxes, per la millora de les condicions de les estudiants dels països catalans. El 2 de març sortirem de les aules per poder-hi sempre entrar, perquè volem estudiar. Escoltades totes les vies, organitzades i combatives. Prenem els carrers per recuperar l'educació. Després del manifest, tant una mica per concloure com està sent la jornada d'avui a la URB. Des de primera hora del dematí hem estat unes quantes persones d'aquí fent piquets a la universitat. La resposta de l'estudiantat en general ha sigut molt bona. La majoria d'estudiants
alguns no han vingut directament a la universitat exercint el seu dret a vaga i altres, a l'entendre la situació que patien els estudiants, han decidit que el millor era no participar a classe. Hem jugat una batalla important amb el grau d'infermeria, hem aconseguit suspendre... amb la degana d'infermeria ha decidit suspendre l'examen i, a més, les classes que s'havien iniciat, la majoria d'elles s'han paralitzat a la meitat quan hem entrat totes nosaltres, totes juntes, a fer sentir la nostra veu i a fer entendre a la gent que és important organitzar-se, és important lluitar. Com hem dit abans, als mitjans hi ha hagut, calculem, un 80% de seguiment a la vaga a Campus Catalunya. Això per nosaltres és un èxit enorme. Aquí som una gentada. Feia molt de temps que no veiem la plaça davant del rectorat tan plena. I recordeu que venim a fer pressió, venim a que ens escoltin, ens venim a dirigir directament al senyor Arcadi Navarro, secretari d'Universitats i Recerca. Dialogui amb nosaltres, apliqui la rebaixa del 30% a la qual es va comprometre. Venim a dialogar amb el rectorat, venim a pressionar perquè volem que no segueixi la imposició de l'estat espanyol respecte al decret del 3+2. Venim a pressionar, ho fem avui i ho farem cada dia, perquè la resposta avui ha sigut brutal, però la resposta de l'estudiantat ha de ser dia a dia, als carrers, a les aules, a tot arreu, per recordar que tenim una col·laborar amb nosaltres, sempre que hi hagi mobilitzacions, sempre que us vingui de gust, sempre que hi hagi algun conflicte entre la universitat, que com a estudiants ens veiem obligades a solucionar, doncs us convidem a participar amb nosaltres, al CPC, i ara anem a fer un vermut al Casal Secret del Foc, anem totes juntes, xerrem de com ha anat la jornada i ens quedem un rato a passar la tarda.